fet amb farina d'ametlla, en comptes de farina de blat. I posarem, en comptes de sucre, li posarem melassa d'arròs, que és el concentrat de l'arròs, la part dolça de l'arròs. Que això és cadena, sucre de cadena llarga. Vol dir que no estem tenim pics de sucre quan prenem aquest pa de pessic. Hem posat aquí els rovells d'ou i la clara d'ou. I ho hem batut tot fins que tripliqui el seu volum. Aquí hi ha la melassa, la clara d'ou, el rovell d'ou i la pell de llimona. Val? I això ho hem de deixar batre molt, com 20 minuts, perquè tripliqui el seu volum. Veieu el punt? Ara ja està això. Ha quedat molt ferm. Ara anem a barrejar. Aquí li posarem la farina d'ametlla. Val? La posarem aquí dins. Doncs aquí tenim farina d'ametlla, la canyella i la llimona. Posem aquí. I ara hem d'anar bastant ràpid. Hem de remenar ràpid perquè no es baixi la barreja. Val? Perquè l'ou el tenim batut, que és el que ens farà d'impulsor. I ara barregem perquè s'assimili bé, no quedi res sec, quedi ben barrejat amb l'ou. I ja el tenim. El posarem al forn a 180 graus, uns 20 minuts, però hem d'anar vigilant. Ara el posem ja en el motlle, amb un paper de cocció. I repartim bé tota la massa. Veieu que ha quedat super esponjós i només hi ha ou, farina d'ametlla i la melassa, no hi ha res més, eh? El posem al forn, val? El tenim ja aquí. Al segon nivell, li marquem 20 minuts. Ja el tenim. Ara ho tenim aquí al forn. Està a punt d'acabar, li queda un minut. Llavors, ara faré la prova amb un escuradents ben net i mirarem si surt net. Si surt totalment net vol dir que ja està cuit. Si surt encara amb alguna cosa enganxada vol dir que encara li queda alguna cosa de cocció. Hem d'anar molt ràpid perquè en aquest punt se'ns pot baixar. Veieu? Ara li donem un petit cop, val? I el deixem un moment sobre una reixeta. Ja tenim el pa de pessic fet, ja acabat. Li he retallat les vores perquè quedi més maco. I veieu que queda una massa super tendra i que la podem farcir. Aquí he retallat un tros, veieu? Que queda super fonjo. Això podem fer servir de base de pastís amb una crema a sobre, amb una xocolata, amb una marmelada, el que vulguem. Us animeu a fer-la? Heu vist que és fàcil aquesta recepta? En podem aprendre com aquestes al Centre Cívic de la Geltrú, al Centre Cívic de la Collada. Us hi espero i a veure si ve la feu. Gràcies!